Hola, bona tarda a tothom. Soc la Jamina Felip i aquest és el curs de Comunicació i Teletreball de la Fundació Paco Puerto. Un curs que consta de 5 càpsules on treballarem els principals aspectes del teletreball i us donarem les principals eines disponibles en format gratuït o de baix cost i amb molta facilitat d'ús per facilitar-vos aquesta situació que tenim ara de teletreball una mica forçat. Com que una de les claus del teletreball és la productivitat, l'eficiència, passo a compartir-vos la pantalla per començar ja amb la sessió. Seran sessions de 40 minuts, no us volem robar molt de temps, volem ser eficients i espero en els comentaris què us ha semblat, si el ritme us ha anat bé, si teniu dubtes, si teniu propostes per anar millorant cada una de les càpsules o fer altres cursos que us ajudin en aquest moment. D'acord. Les reunions de treball és el tema que ens ocuparia avui, però abans us vull fer una petita presentació. Aquest curs, com us deia, és un curs enfocat a la comunicació al teletreball. El que volem és ajudar en aquest context difícil que ens ha vingut una mica forçat, que no ha sigut una opció escollida per les empreses ni els treballadors, amb la qual no hi ha una inversió econòmica o no hi ha una formació específica, no ens hem pogut preparar pel teletreball, tothom no estava acostumat, tothom no estava preparat i volem donar amb 5 càpsules de 40 minuts les principals eines d'una forma didàctica, sense donar 1.000 recursos i que siguin eines que des de qualsevol dispositiu, amb qualsevol connexió a internet, estiguin assequibles per tothom i que siguin de fàcil aprenentatge també per tothom amb cap o mínima inversió econòmica. Jo m'he presentat, soc la Jamina Felip, però us torno a dir, jo soc llicenciada en publicitat des de fa 15 anys, fa més de 10 anys que em dedico al món digital, en tots els àmbits, alfabetització digital, estratègia, docència. És un món que m'apassiona, jo estic acostumada al teletreball, però realment també tinc de vegades dificultats que us compartiré amb vosaltres per si us ajuden. I en els últims 2 o 3 anys m'he dedicat a la formació de manera intensiva, perquè és un món que m'apassiona, perquè m'agrada comunicar, perquè m'agrada compartir, perquè m'agrada que em compartiu els vostres dubtes també i poder ajudar en la mesura de les meves eines. Per això us torno a convidar que si teniu dubtes, que si teniu suggerències, comentaris, no deixeu de deixar-me els comentaris a mi i a la Fundació aquí a sota del vídeo al YouTube. En què consta aquest curs? Com us deia, són 5 càpsules que sortiran de manera setmanal al canal de YouTube de la Fundació Paco Puerto. Seran 5 càpsules de 40 minuts cada càpsula. En cada càpsula donarem les recomanacions i les eines més accessibles per tothom per fer les principals funcions del teletreball. Quines són aquestes funcions del teletreball? Doncs bàsicament és la gestió de les reunions, videoconferències, la gestió de xats, videoconferències, comunicació més informal, més àgil del dia a dia i la gestió de documents i projectes online. No podem oblidar que treballem amb la Fundació Paco Puerto, que hem de vetllar per la salut dels treballadors, tant per la salut de les persones com de les empreses, ja que ja tenim una situació prou estressant com perquè a sobre ens trobem amb aquesta dificultat. Aleshores, a la 5a càpsula us donarem eines per gestionar aquest teletreball al que no estem tots tan acostumats, no? Com la gestió del temps, parlarem de l'estratègia Pomodoro i eines que us poden ajudar. Les eines que treballarem en aquest curs seran el Doodle i el Calendar, que segurament tots coneixeu, el Zoom, que és el que estic fent servir ara per fer aquesta càpsula formativa i que és la principal eina de videoconferència professional que es fa servir per les seves moltes avantatges, Telegram, WhatsApp, parlarem una miqueta de Skype, encara que no serà el principal tema de la càpsula, parlarem de Google Drive i Google Suites, quina és la principal diferència i per què és la principal eina recomanable per iniciar-se en el teletreball. I per últim parlarem del Pomodoro, que us deia que hi ha una aplicació per implementar la gestió del temps. Com ho faig per ser rendible al llarg del dia sense acabar destrossat o desquiciat, no? Més ara que tenim a les criatures a casa i les famílies. Com us deia, estem tancats, ens veiem en una situació sobrevinguda, sense recursos
i el nostre objectiu és donar aquests recursos i aquestes eines d'una forma didàctica, àgil, assequible, amb 5 càpsules de 40 minuts i facilitar a les empreses petites i mitjanes, sobretot, que no tenen tants recursos, i als treballadors que ara es troben en una situació molt difícil i molt estressant, facilitant la mesura del que nosaltres podem oferir aquest teletreball per mantenir, ja que som unos suertudos, com diria l'Hilari, aquest treball, no?, que encara tenim. No cal que us parli, he anat parlant de manera transversal, no?, avantatges i dificultats del teletreball. Aquesta flexibilitat es pot tornar amb que les tasques, que les fites, que les dates es tornen massa flexibles i perden una mica el nord i necessitem marcar una mica el ritme. Pot haver-hi dificultat amb els dispositius tècnics que tenim a casa, pot haver-hi dificultat amb l'aprenentatge de les persones. Per això, i per salvar aquestes dificultats i guanyar una oportunitat, ja que el teletreball no es quedarà aquí, anirà molt més enllà, serà un canvi que veurem amb les professions que ho permeten i que fins ara no l'havien implementat. Us oferim aquest curs perquè sigui una cosa a llarg termini que implementeu i tornem un problema en una oportunitat. El tema que ens ocupa avui principalment és el tema de la gestió i planificació del teletreball. Abans de ficar-nos amb les eines de teletreball, us vull comentar com s'hauria de pensar i s'hauria de planificar aquestes reunions. Aquestes reunions, abans d'iniciar-les, hem de fer una sèrie de requisits perquè siguin productives i perquè siguin eficients, perquè no generin estrès i perquè no siguin lladres de temps. D'acord? Quines són aquestes recomanacions de coordinació? Sempre hi hauria d'haver el paper d'un líder o moderador que hauria de definir aquests objectius d'aquesta reunió, si el que esperem de la reunió és aconseguir prendre una decisió, compartir un nou projecte, trobar-nos, fer un estatus de les tasques, presentar unes dades, tot això ho hem de compartir abans. Ha de fer aquest rol el moderador, que també serà el que guiarà i liderarà la sessió, perquè si no tot es converteix en una jaula de grillos, tots parlant. Un petit consell que us dono és que quan aneu a parlar tanqueu els micros. Vale? Jo avui personalment anava a fer servir un auricular amb micro, a última hora no funciona el micro, aquestes coses passen, però si treballeu amb un auricular amb micro, tanqueu el micro i així faciliteu molt la reunió. Facilitar la documentació i tota la informació necessària per la reunió. El que no és viable és fer una reunió en la que tothom estigui llegint un document in situ. Allò és una pèrdua de temps. Tota aquesta documentació s'ha de llegir abans, s'ha de portar preparada, entesa, reflexionada, perquè realment la reunió serveixi per prendre decisions, per establir fites i objectius. Freqüència recomanada d'aquestes reunions, setmanal. Si no és una casuística que és imprevista, com aquesta situació que ens hem trobat ara, no?, i necessitem reunir-nos per prendre una decisió, de forma rutinària la freqüència ideal seria a la setmana. Una setmana et dona una freqüència amb la que tu pots progressar entre reunió i reunió amb les fites i projectes que s'han establert, amb la qual ens reunim, veiem una progressió i la gent es motiva més. És molt important que aquestes reunions, i ho poso també aquí al tip, no siguin només unes reunions de productivitat pura i dura, sinó que siguin reunions de motivació, de que tothom es senti part de l'equip i de que avancin els projectes. D'acord? Per això també és molt important que estiguin limitades a 40 minuts. Si fem més d'aquests 40 minuts, la gent comença a parlar d'altres coses, comencen a polaritzar-se les posicions i es torna molt difícil que sigui productiu. 40 minuts aprox seria l'ideal, com aquestes càpsules, per exemple. És millor que anem una mica més àgils, que anem al gra, que no fer reunions d'hora i mitja. Fer reunions d'hora i mitja no porten enlloc, només a que la gent es cansi. A part del rol del moderador, és molt important definir quins han de ser els assistents, potser no sempre ha d'assistir-hi tothom, o han de fer-se reunions per equips, que amb això el Zoom, que veurem amb la pròxima càpsula, ens ajudarà molt, i quin és el rol de cadascun. Si un té el rol d'expert en màrqueting, si un té el rol d'expert en comunicació, en logística, definir molt bé què s'espera de cadascú.
abans de sentar-nos a fer la videoconferència, hem de revisar el vídeo i el so almenys 10 minuts abans. Encara que ja haguem fet reunions abans, sempre poden passar coses. Jo he enregistrat càpsules formatives moltes vegades amb aquest auricular i aquest micro. Sí? Doncs avui no funciona. O sigui que si no hagués tingut temps de tornar-la a gravar, haguéssim tingut un problema. D'acord? Si això et passa en una reunió en directe, doncs segurament no podries participar i tota la reunió es troba una mica afectada. ¿Vale? La figura del moderador, que hem comentat abans, i per últim fer un resum final i next steps o fites. Aquest sentiment que us comentava de progressar entre reunions, de sentiment grupal, d'equip, de compartir, és molt important que el motivem amb fites i amb el que s'espera de cada membre de l'equip entre reunions. Les eines que veurem avui, per entrar ja amb el gra de la funcionalitat, d'acord? Veurem el Doodle, que és per treballar gestionar la disponibilitat de les persones, en comptes de fer fils de 50 mails, jo puedo el martes, jo puedo a les 6, segur que algun d'aquests n'heu viscut vosaltres, no? Heu de fer servir aquesta eina, en aquesta eina proposem diverses opcions, la gent vota com si fos una enquesta i així ens podem organitzar tots millor. I el calendar, que segurament tots els que sou usuaris de Google ja el coneixeu, però no sé si coneixeu totes les opcions que té ni totes les possibilitats. De totes maneres, ho repassarem avui i ho posarem en termes de teletreball. Requisits tècnics d'aquestes eines, com us comentava. No cal cap tipus d'ordinador específic ni cap tipus de connexió especial. Una connexió normal a internet funciona perfectament perquè tenen un trànsit de dades molt baix, d'acord? Com que no tenen emmagatzematge local al teu ordinador, tampoc requereixen un ordinador específic. A l'auricular i al micro, per la planificació, Doodle, calendar, evidentment no és necessari. Per l'execució de la reunió, molt recomanable. Si no us passa com a mi avui, que m'ha fallat el micro, per exemple, no? Per això us recomano que 10 minuts abans ho proveu, perquè pot ser que durant la reunió esteu parlant i resulta que no us està escoltant ningú, d'acord? Google Calendar, tot i que us deixo a la presentació les captures de pantalla de les configuracions tant del Calendar com del Doodle, el que farem ara serà passar directament a l'aplicació en si i així us explico in situ les configuracions i les opcions. Mireu, el Google Calendar el podem trobar sempre dins de les aplicacions de Google. Aquí és on trobem sempre les aplicacions de Google, veieu? Aquí tenim el Google Calendar. Entrem directament des d'aquí, com totes les eines de Google. Dos principals avantatges. Totes les eines de Google estan comunicades, amb la qual cosa tots els contactes que tu tinguis en Google estan sincronitzats aquí al calendar i els pots compartir amb tots els esdeveniments que tu vulguis. I si fas servir Hangouts per videoconferència o xat, també està sincronitzat. Ara veurem que podem configurar una reunió amb Hangout, amb la qual cosa directament quan s'obre la reunió s'obriria el Hangout per totes les persones convidades. D'acord? Tres principals configuracions pel calendar. Per una part, la visibilització. Que important és, quan treballem amb l'organització de feines i tasques, la visualització. No és el mateix una feina puntual d'un dia que una feina que està calendaritzada tot l'any, que una feina que es repeteix durant les setmanes. I els colors. Donar-li a cada calendari un color que a nosaltres ens representi ens faci visualitzar ràpid la càrrega de feina d'aquest tipus de calendari, d'acord? Podem visualitzar, segons el que volem saber, per dia, per setmana, per mes. Veieu quina visualització és diferent, per exemple, per setmana que per any, oi? Si volem veure per mes, veiem ràpidament la càrrega que hi ha de feina de cadascun dels tipus de calendari. Cada calendari hauria de correspondre a un equip de treball o a un projecte o a un tipus de feina, d'acord? Per calcular la freqüència de reunions, calcular la càrrega de treball, la càrrega dels equips. Podem visualitzar, com us deia, per dia, mes, setmana. El més habitual, quan treballem en el dia a dia, és per setmanes. Quan nosaltres volem calendaritzar reunions, podem anar directament sobre el calendari o per crear. Qualsevol de les dues opcions ens obrirà una pestanya de configuració. Sí? Si anem a una data molt llunyana, anem a crear
perquè ens obrirà una pestanya que ens deixarà posar la data concreta. Si és una data propera, podem anar directament per aquí o per aquí. Sí? Qualsevol de les tres opcions, aquí, aquí o aquí, ens obrirà aquesta figura, aquest quadre de configuració en el que veurem totes les opcions. Aquí teniu la configuració ràpida, ¿vale? Si donem a més opcions, veiem totes les possibilitats, d'acord? Pot ser un esdeveniment que comença i acaba el mateix dia, amb la qual data inici, data final, mateix dia, hora inici, hora final, la que sigui, o si comença i acaba un altre dia, podem marcar tot el dia i així seria una franja, com podeu veure aquí, que ens aniria, veieu? Cobrint diversos dies. Si és un esdeveniment d'un únic dia, hora, dia i final el mateix, descliquem tot el dia, marquem hora d'inici i hora final. Si és una reunió setmanal, per exemple, que es repeteix cada setmana els dimarts, doncs aquí podem fer una configuració predeterminada, de les que venen, les més comuns estan predeterminades, o personalitzar, si és una freqüència que no tenim en les opcions. Podem fer diversos dies, freqüències per setmana, mes, any, i quan acabaria les repeticions, ¿vale? Mai en una data concreta després de X repeticions. Podem configurar una ubicació física o virtual. Si li afegim aquí el Hangouts, és el que us deia, a tots els convidats d'aquest curs que aniria afegint aquí, se'ls obriria el Hangouts el dia i l'hora de la reunió. Podem afegir tots els convidats que vulguem i configurar, perdoneu, els permisos, editar, convidar o veure llista d'invitats. Altra configuració important és les notificacions. Podem afegir una notificació personalitzada per a aquest esdeveniment. Les notificacions poden ser notificacions emergents en el mòbil o en el navegador o un correu electrònic al teu Gmail. Òbviament, podem configurar també amb quina antelació volem que ho faci. 10 minuts abans, 10 hores abans, 24 hores abans, una setmana abans. D'acord? Això és per calendaritzar esdeveniments puntuals. Aquí a l'esquerra tenim la configuració dels cursos. Dels calendaris. Dintre de cada calendari podem fer una configuració genèrica que afectarà a tots els esdeveniments que creem dintre del calendari. Veieu que quan creem un esdeveniment aquí ens indica un calendari? És a quin calendari l'apliquem? Per exemple, jo puc tenir un calendari que sigui projecte innovació, altre projecte comunicació, altre projecte creació de nous clients. Cada calendari té unes tasques i té unes reunions. Doncs jo li aplico el calendari que li toca segons el projecte o la tasca, o per equips de treball, no? El que us deia abans. Si jo, per exemple, a totes les reunions d'equip de treball vull que estiguin convidades les mateixes persones, en comptes de fer-ho esdeveniment a esdeveniment, configuraria de manera genèrica tot el calendari. D'acord? Aniria a la configuració del calendari i aquí ja afegiria les persones, igual que les notificacions de l'esdeveniment del calendari. D'acord? D'aquesta manera, tots els esdeveniments que estiguessin amb el calendari projecte innovació, per exemple, no hauria de configurar un a un els convidats i la notificació, sinó que pel fet d'estar dintre del mateix calendari ja les tindrien configurades. Si teniu algun dubte més concret sobre Calendar, sisplau, m'ho escriviu als comentaris i ho anem solucionant. D'altra banda, Doodle, com funcionaria? Doodle és per la planificació de la disponibilitat de les persones, d'acord? Tant si teniu un compte com si us registreu de nou, podeu entrar directament amb el vostre compte de Facebook o Gmail. Vaig a iniciar sessió, podeu entrar a doodle.com directament, us obrirà aquesta mateixa finestra i podeu registrar-vos o iniciar sessió. Amb les dues opcions podeu entrar directament amb el vostre compte Gmail o Facebook.
per exemple, si voleu registrar-vos amb vostre correu, també hi ha l'opció. Jo us dono l'opció més senzilla i més ràpida. Per calendaritzar reunions, us obrirà una pantalla com aquesta. Perdoneu, perquè com que jo ja tenia una configurada, m'ha obert directament. I aniríeu a crear una reunió grupal. Dintre de la reunió grupal, 4 passes molt fàcils, d'acord? Primer, un títol, trobada amics curs comunicació, que seríeu vosaltres. La ubicació pot ser física o virtual, en aquest cas seria Zoom. I nota, espero que us agradi. Aquí és on ve una mica la gràcia del Doodle. Jo us recomano fer la configuració per mes, que és la manera més fàcil d'afegir opcions diferents dies. Quan fem mes, només hem d'afegir els dies que nosaltres volem donar com a opció i afegir els horaris. 8, 15... Veieu? No han de ser consecutius, poden ser saltejats, poden ser personalitzats, els podeu escriure a mà, pot ser un quart d'hora, mitja hora, el que vosaltres vulgueu. Et va donant opcions predeterminades per facilitar-ho, però poden ser personalitzades les que vulgueu vosaltres. Si necessitessis fer proposta de diferents hores cada dia, clicaries aquí, t'obre tots els dies i en cada dia li pots posar unes hores diferents. Si no, simplement amb configurar una vegada aplicaria a tots els dies les opcions. Continuem i aquí les configuracions. La principal diferència entre el Premium i el gratuït és que aquí, per votar l'enquesta de la disponibilitat, demana correu o número de telèfon, que això sí que resulta útil de vegades quan s'ha de fer un canvi o cancel·lació de reunió. Per la resta, realment amb la versió free és més que suficient per la planificació de reunions. Podem dir si aquella opció és no adequada per ells, vol dir, poden preferir una opció, però potser les altres els és igual. Limitar el número de vots per opció, que cada persona només pugui votar que només es pugui omplir un lloc cada vegada, si fossin tutories virtuals en aquest cas, que no és el cas de les reunions, o un solo voto por participante. En el cas de les reunions entenc que l'ideal és que les persones votin totes aquelles opcions en les que estan disponibles. L'opció que aconsegueixi que voti tothom seria la que quedaria tancada. I per últim, al finalitzar, hauríem d'incloure aquí tots els correus de les persones que querem que respongui a l'enquesta o tenim aquest link, aquesta possibilitat de compartir un link en els grups que potser nosaltres ja tenim creats de WhatsApp sobre la feina o de Telegram o de les plataformes que siguin. La visualització del Doodle seria aquesta. Veieu totes les opcions aquí obertes i aquí els participants i aquí aniríeu veient el recompte de vots de cada una de les plataformes. I per últim podríeu activar la sincronització del calendari amb els vostres calendars d'Outlook, de Calendar, de Google Calendar i una opció d'iOS, em sembla que també n'hi ha. Com veieu, és més que suficient per reunions de teletreball. Tancant una mica ja amb la sessió, que ja porteu aguantant-me, em sembla, mitja hora, us volia fer un petit resum de la presentació. Per la planificació i coordinació de les reunions online és superimportant. La preparació prèvia, la figura del moderador, la fixació d'objectius, que tothom disposi de la informació necessària i els documents. En la planificació teniu les eines de Doodle, de Calendar, per facilitar totes aquestes opcions i que sigui visible per tothom online. I després, per últim, marcar totes aquestes recomanacions que us deia de 40 minuts per reunió, reunió setmanal, horaris... D'acord? Molt bé. Per últim, només donar-vos les gràcies. Sé que en aquests moments és difícil tenir 40 minuts per veure aquestes càpsules, però és important que potser aquests 40 minuts són una inversió per estalviar-vos moltes hores de treball en altres moments.
La propera càpsula que tindrem és la gestió, execució de reunions online. L'eina que veurem és Zoom, que és amb el que estic fent aquesta càpsula formativa, que és l'eina de referència per videoconferències professionals. La veurem a fons amb totes les seves opcions. Aquest és un material en obert, això vol dir que podeu compartir-lo, likes, us podeu subscriure al canal si voleu estar al cas de les altres càpsules quan surtin. Ja us dic, són 40 minuts, tampoc són molt llargues. M'encantaria que em digueu el vostre feedback als comentaris o les vostres necessitats particulars, perquè si hi ha molta gent que té una necessitat d'una eina, ho faríem també. Teniu la presentació disponible descarregable a la descripció. I per últim, recomanar-vos, que estem tots estressats, cada dimarts tenim el Juan Verdugo donant tècniques de relaxació davant la situació del confinament. Des de Fundació Paco Puerto, jo personalment, ells com a entitats, el Juan Verdugo, estem intentant entre tots fer una feina contrarrellotge per donar el millor de les nostres eines per ajudar-vos en aquesta situació. Esperem que realment us siguin d'ajuda i pel que necessiteu recordeu que aquí estem, d'acord? Moltes gràcies, ens veiem a la propera càpsula i espero de veritat que us hagi sigut molt útil.